estem al càmping de Reykjavik, que estarem 3 nits en aquí, i la nit ha estat normal, a 1 sota 0 de mínima, i res, i avui ens disposem a veure Reykjavik i si puguem Selenat i Eggishane. Així que som-hi, anem-hi! Sortim del càmping de Reykjavik i anem a veure el poble, però anem caminant i tenim 20 minuts de trajecte, o sigui que som-hi! Una de les coses característiques de Sàcia i de part d'Alemanya són els pretzel, i aquest és dolç, anem a provar-lo. És com un donut, està molt bé. Ja hem dinat, hem fet una sopeta així calenta perquè fa una mica de fred per aquests aires d'aquí, i ara ens disposem a veure Eggishane. Anem-hi? Som-hi! Va! Aquelles galetes allà. Els mercats nadalencs, amb les seves parades de fusta i els seus productes artesanals, són un dels atractius d'Alsàcia en aquesta època de l'any. Els carrers són plens de llum i decoració. L'aire s'impregna de l'aroma de les galetes nadalenques i el vi calent. A Alsàcia, el Nadal es viu amb una intensitat especial.
mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? Bon dia! Després d'estar al càmping, esmorzar i fer tots els preparatius, hem agafat la cabaneta i ens hem desplaçat a Obernai. Anem a visitar el poble? Som-hi! With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who steal till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. Bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal. How will I call without your How will I call without your heartbeat? How will I call without your love? How will I call without your word? How will I call without your heartbeat? How will I call without your love? How will I call? With your hand on your heart, oh please tell me, will I call? Tot passejant pel poble, un aroma ens va envair. Era una de les típiques parades gastronòmiques d'Alsàcia. Sense pensar-ho dues vegades, vàrem fer cua per poder gaudir d'aquells sabors tan agradables. Bona tarda, ja hem sortit d'Obernai i ara estem a Celestat. Anem a veure què ens depara aquest poblet boniquet de l'Esclar.
no podíem deixar per visitar un dels millors pobles de l'Alsàcia, almenys per nosaltres, que és Reykjavik. Aquesta vegada el volíem visitar de nit per poder gaudir de la seva il·luminació. Sens dubte no ens va defraudar. Una de les coses típiques d'Alsàcia és el vi calent, que li posa una mica d'espècies i bueno, cadascú fa a la seva manera. Anem a provar-lo, aviam. Crema una mica, M'acabo de cremar la llengua, però està molt bo. Bon dia, sortim de Reykjavik i anem direcció a Basilea, a Suïssa, a veure el mercat de Nadal, ja que baixant ens agafa de camí, doncs anirem a visitar el mercat de Basilea. Som-hi! Bueno, estem a Basilea, hem aparcat el cotxe a les afores del centre i ara anem caminant, que tenim 20 minuts i en 20 minuts arribem a la fira del Nadal. Anem a veure. Una cardboard frame. Està molt bona.
Arribem a la fi de les nostres vacances d'Alsàcia. Els dies han passat volant entre mercats de Nadal i pobles encantadors. Marxem emocionats i amb molts records inolvidables. I decidim que un altre any repetirem. Adéu!